Tinc 90 anys i m'acaben de trasplantar un ronyó. He estat 5 anys i 3 mesos fent diàlisis. La meva vida era molt activa, però, esclar, a poc vaig sentir un cansament. Llavors vaig venir aquí a l'hospital i em van posar a la llista d'espera. Han passat anys, però sempre em van donar esperances. La història és maca perquè és un pacient que ha insistit personalment en voler-se trasplantar i que nosaltres hem insistit des de la nostra part mèdica en també valorar que es trasplantés. Ens havíem plantejat de no trasplantar-lo, però recentment l'havia vist a la consulta i realment l'aspecte d'aquell senyor era... no n'hi haguessis posat 90, o sigui, n'hi haguessis posat 70. Un senyor actiu, sense patologia de base, amb molt bon estat general i que realment la diàlisi li estava marcant la seva vida i li estava causant grans problemes. Si tenim donants que són anyosos, podem aprofitar-los per a receptors que també tenen certa edat. Llavors són donants que si no, bueno, probablement ens ho pensaríem per a gent més jove. Llavors estem beneficiant a possibles receptors que de l'altra manera no tindrien possibilitat. La vida normal. Sí. Molt il·lusionat perquè portava anys lluitant perquè es pogués trasplantar aquest senyor i ja no perquè sigui el primer d'Espanya, que al fi en cap això és anecdòtic, sinó per obrir una llum i dir, bueno, gent que està clínicament bé, per què no s'ha de trasplantar? Tingui 90, tingui 88 o tingui 92. Em trobo molt millor ara que fent diàlisis. A mi em condicionava molt el no poder viatjar. I ara sí que podré viatjar. Aquest trasplantament no sé si m'allargarà la vida, però mentre visqui tinc una qualitat que no tenia abans.